si no s'estima, si almenys es respecta dels teus propis conciutadans, és el títol més important d'una vida, no? Bé, el Premi Sant Jaume representa un reconeixement a una feina que duc fent des de fa molt de temps i que és una feina tant de recerca com de divulgació de la història, i per jo és una satisfacció enorme que el poble de Formentera, a través dels seus representants en el Consell Insular, m'hagi considerat mereixedor d'aquest premi, no? Els formenterers van coneguent cada vegada més coses de la seva història, però encara hi ha molts de dèficits, i això ho veiem tots els que ens dedicam a divulgar-la, quan fem alguna conferència, les preguntes que hi ha, o quan fem alguna excursió, els dubtes que generam explicant coses, no? Però jo crec que cada vegada la gent sap més de la seva pròpia història familiar i de la història conjunta de Formentera. Jo crec que hem millorat molt en les darreres dècades. És important que coneguem la nostra història perquè això fa arrelar-nos en el territori i arrelar-nos com a col·lectiu, solidaritzar-nos entre nosaltres i fer coses junts. Estem en un moment molt delicat en què hi ha cada vegada més desarrelament. Per tant, aquesta és una situació preocupant, i havent s'ha convertit Formentera en un lloc tan cosmopolita, és important buscar una manera d'arrelar, d'integrar a tots a partir del coneixement del propi passat comú que tenim com a illa.